ni més ni menys que aquest teatret. És un teatret que ens arriba d'Orient, es diu Kamishibai, i els japonesos fa segles que l'utilitzen. Us explicaré la història d'un nen, una nena i una campana. La campana de Sant Honorat, la campana que presidia el campanar de la catedral de Barcelona. Ding-dong, ding-dong, les campanes de Salom toquen a festa i el passat del món començava la tardor, com senzilla veu cantar la així deia la cançó, ai del poble i de la vila que tornava el senyor. Ha vist tu que s'ha tornat boig? Per posar efectes especials. És que a mi m'agrada molt.